Hola a tots, jo sóc Lluís i Max. Avui veurem un vídeo sobre el dels Barrooms. I com que ja s'han a veure al cinema, ja sé que ha sigut tan guai, veurem l'últim tràiler que l'hem adelantat. I ara gaudeix aquesta pel·lícula al tràiler. I found something in the store. Okay. What did you find? That's what I'm trying to figure out. Keep up. It only gets better. You got the camera, right? Or you can borrow it again. You still haven't told us what we're doing here, man. I did tell you. Research. What the fuck? All these places and buildings, rooms, misremembering themselves. It's a real mess. But also beautiful, in a way. No? Clark, where are we? Ha sigut genial. M'agrada molt la pel·li i... El Barroom va ser un èxit, però no sabem què succeeix. Però, en fi, no tinc més explicació i res. Ja l'hem vist aquest l'últim trailer. Gràcies per veure. Subscriu-me i m'agrada, comparteix aquest vídeo i al proper seguirem vídeos més interessants i ens gaudirem de tots. Adeu!